dilluns 23 de maig. S'acaben de trucar que estan desallotjant el Banc Expropiat aquí a Terrabassera de Gràcia. Anem a veure-ho. Expropiat es va ocupar fa més de 4 anys. Després d'una manifestació en contra dels desallotjaments que hi va haver aquí al barri de la Salut, i des de llavors ha funcionat com a centre social obert. Què has fet aquest matí? A partir de les 9:30 els Mossos d'Esquadra han començat a rodejar el Banc Expropiat, des de la plaça Revolució fins a Travessera, Gràcia, i creiem que són 3 dispositius. I han començat a entrar, i a hores d'ara encara estan intentant entrar, i hi ha gent resistint a la caixa forta, i ara mateix encara no els han tret, encara estan resistint, i hi ha una concentració a la plaça Revolució i animem a tothom a ajuntar-se a la concentració o a venir a les 8, que hi haurà manifestació també des de la plaça Revolució, just a dalt del banc, passi el que passi.